Hola, soc Héctor Guigó de l'IES La Patacona i vaig a fer-li una entrevista a Eva Maria Forte Abadia per el Dia de la Dona. Primera pregunta. ¿Celebres el Dia de la Dona? Si el celebres, per què? No sol celebrar el Dia de la Dona, encara que pense que hauria de celebrar-se perquè és un dia molt important per a manifestar els drets de la dona. Segona pregunta. Consideres que hi ha professions d'home i de dona? Si el consideres, per què? Jo crec que totes les professions poden fer-se tant per homes com per dones, encara que n'hi ha professions que per la seva qualitat com la força bruta, per exemple, solen ser més característiques dels homes. Tercera pregunta. Quines professions consideres que tenen una marca de gènere? Doncs les professions, sobretot les que necessiten de la força bruta per a ser realitzades. Quarta pregunta. Com t'agradaria que fos la societat en què vius? És bastant més equitativa entre l'home i la dona. I quinta pregunta. Destacaries alguna dona que ha deixat petjada a la teua vida? Per què? Doncs sí, la meua mare, perquè ella soleta sacar de avant els seus 6 fills, treballant tant de dia com de nit. Val, moltes gràcies. A tu.